cues per entrar als museus de Barcelona. Aquesta ha estat la tònica general dels 62 museus de la ciutat i de la seva àrea metropolitana que han participat a la Nit dels Museus. Han obert les seves portes gratuïtament entre les 7 de la tarda i la 1 de la matinada i han aprofitat la jornada per organitzar activitats i actuacions de tota mena. Doncs estàvem passant per aquí i hem vist els cartells de la Nit al Museu i ens hem animat a fer una ullada. Ja tenim aquí el pla de, bueno, dels museus i m'estava mirant a veure per veure un altre. Una nit de cultura gratis, que és el millor que es pot demanar en aquests temps. Pues la verdad es que he venido a ver si había cola, porque como es gratis hoy y tal, pues he venido a ver si había cola porque vendré después de cenar con unos amigos. Pues muy bien, mucho ambiente, me ha sorprendido, la verdad. I en aquest fa temps que no venia i la veritat és que m'ha fet gràcia. L'edifici és maco. L'activitat s'ha tancat amb més de 130.000 visitants, una xifra força elevada, tenint en compte que molts barcelonins han marxat fora aquests 3 dies de festa. Avui sí, és un dia en el que el públic de Barcelona aprofita. Tot i que aquest cap de setmana ha caigut en un dia festiu, el dilluns, crec que cada vegada més el ciutadà de Barcelona, el gran percentatge de visitants d'avui és local de Barcelona i de fora de Barcelona que ha vingut a la ciutat a passar el dia. Enguany s'hi han sumat 16 equipaments més i han tornat a editar-se 6 rutes geogràfiques que agrupaven els museus per proximitat.